Avui a Caminant per Catalunya us proposem una sortida a una de les ciutats més interessants del nostre país, que permet retrocedir més de 2.000 anys de història gràcies a tot el seu patrimoni. Estem a punt de descobrir aquesta ciutat. Ens trobem al nord-est de Catalunya, a la comarca del Gironès. El punt de sortida el trobem a la seva capital, Girona. Aparcarem a tocar de la Devesa i travessant l'Onyà passarem per Sant Feliu i ens endinsarem al casc antic. Sant Pere de Galligants, els banys àrabs o la catedral són alguns dels monuments que veurem. Ens enfilarem a la muralla seguint tot el recorregut per tornar cap al casc antic, tot gaudint dels seus racons. Travessarem el riu per alguns dels seus ponts i acabarem al Parc de la Devesa. Farem un recorregut de gairebé 6 quilòmetres. Necessitarem unes 4 hores. No té cap dificultat i superarem un desnivell de 90 metres. Després d'aparcar a prop del pulmó de la ciutat, la Devesa, començarem una nova aventura per descobrir els racons de Girona. Per apropar-nos al centre, primer hem de creuar un dels molts ponts que uneixen la ciutat i que passen per sobre d'un dels seus rius, l'Onyà. La catedral és el primer que tothom veu quan entra a Girona, ja que es troba al punt més alt de la ciutat. Molt a prop seu, i només girant la mirada, hi ha la Basílica de Sant Feliu, que es caracteritza perquè sembla que el seu campanar no està del tot acabat. La Clara immortalitza una de les fotografies més tradicionals de la ciutat, la seva façana de cases de colors i el seu reflex a l'Onyà. Avui farem una ruta una miqueta diferent, especial. No passarem per muntanya ni per cap vall. Avui farem una ruta per la ciutat de Girona. Hem de tenir en compte que aquestes grans ciutats, les quatre capitals catalana i d'altres de ciutats importants arreu del territori, doncs tenen un gran encant i tenen una història al seu darrere que val la pena fer-li una miqueta de repàs i visitar totes aquestes joies. Nosaltres hem aparcat el cotxe per venir fins aquí a un aparcament que hi ha a prop, a tocar de la Devesa. Hem creuat el pont de Sant Feliu sobre el riu Onyar i ens trobem davant de Sant Feliu, a la plaça de Sant Feliu. I aquí trobem doncs una curiositat, la primera curiositat, que és la Lleona. La Lleona és una de les icones turístiques de Girona. La tradició diu, ja hi ha una dita que diu que no seràs mai de Girona si no beses el cul de la Girona, de la Lleona, perdoneu. Això vol dir que és una cosa típica, doncs era, perquè ara no es pot fer, típic, hi havia unes escaletes, agafaves el màstil, t'enfilaves i li feies un petó al cul de la Lleona. Tradicionalment això es feia antigament als cavallers, que era com una norma, diguéssim, d'acatament a la ciutat, com si fos per acatar les normes de la ciutat. Bé, el que farem nosaltres avui és una ruta amb la seva història. Una ruta, doncs, per recórrer aquests, històricament, més de 2.000 anys doncs, de la història de la ciutat, visitant, donant una volta per aquí, per a l'església de Sant Feliu, que aquesta va ser la primera església, diguéssim, la primera església gran abans de que es construís la catedral. Passarem per Galligants, passarem per la catedral i donarem un tomb tot el que és el nucli antic per recórrer això. Una ciutat que va ser fundada abans dels romans, una ciutat que ha viscut l'època romana, l'època medieval, amb un cal jueu impressionant, i és una ciutat viva, culturalment, amb concerts, amb tota mena doncs, de botigues, amb tota mena d'actes. És una ciutat que val la pena venir fins aquí, recórrer-la i empapar-se una mica amb la seva història. O sigui que comencem a donar una miqueta de tomb i comencem a conèixer una miqueta tot això.
Observem la placa que recorda els orígens de la llegenda de la Lleona. Sembla que aquesta estava ubicada a l'antic hostal de la Lleona. Com a reclam per la clientela, hi havia una columna amb una lleona. Tothom que hi passava podia tocar-li el cul, i això es va convertir en un costum. Actualment, per qüestions d'higiene, s'ha suprimit l'escaleta per poder-ho fer. Nosaltres, però, volem complir amb la tradició, encara que només sigui amb la mà. Mentrestant, els altres caminants prefereixen pujar les escales que arriben fins a la Basílica de Sant Feliu o donar un cop d'ull a les paradetes de llibres i antiguitats. D'aquí ens dirigim fins a Sant Pere de Galligants, una antiga abadia benedictina que des de 1857 és la seu a Girona del Museu d'Arqueologia de Catalunya. Molt a prop, després de pujar unes quantes escales per superar una mica el desnivell, nosaltres, els caminants, voltem pels jardins de John Lennon fins a enfilar-nos a la muralla i fer un petit recorregut per gaudir d'aquestes vistes. Sant Pere de Galligants, Sant Feliu i la catedral, tots tres en un primer pla. I de mica en mica la ciutat se'ns va obrint. Deixant enrere aquests jardins plens de vegetació, veiem amb més detall l'actual Museu d'Arqueologia, els arcs, columnes i capitells que la caracteritzen en el seu exterior, un museu que antigament era una església. El recorregut passa per la plaça dels Jurats, on antigament hi havia l'òrgan de govern de l'edat mitjana i suposadament s'hi reunien per deliberar. La ruta cultural per Girona continua. Ara els caminants tornarem a fer un viatge en el temps visitant els banys àrabs, una singular construcció romànica del segle XII inspirada en els banys romans que té elements més admirables en l'estança destinada a vestidor i a la sala de descans. A més, està coberta amb una volta anular i en la cúpula sobre fines columnes i capitells ornamentats que cobreixen la piscina central. Durant l'edat mitjana, una part dels banys va servir de micvé per la comunitat jueva de la ciutat. Els caminants ara estem gaudint d'aquest racó tan històric i de visita obligatòria. Una de les joies del casc antic de Girona és el call jueu. Aquí trobarem doncs, diferents carrerons d'aquests antics, costeruts, algunes places porticades, però un dels elements a destacar són els banys àrabs. Aquests banys els trobem documentats ja des de l'any 888. Són uns banys que originàriament van ser utilitzats pels romans, però que després, a l'edat mitjana, van ser reconvertits en banys àrabs, i són els que van fer servir els jueus per celebrar-hi la cerimònia del micvé. El micvé és una cerimònia doncs, que s'utilitzava aquí, aquests banys s'utilitzava l'aigua i s'utilitzava per purificar a les persones. Aquí, d'aquesta estructura, d'aquest lloc d'aquí dels banys, destaquem a l'entrada, aquí on em trobo jo, que hi ha aquesta font amb aquestes columnes, aquests capitells, és un lloc fantàstic, meravellós, i és la sala on la gent es canviava, on la gent doncs, se'ls rebia, i d'aquí es anaven distribuint a les diferents sales. Trobem un lloc doncs, que està molt ben indicat, trobem fins i tot algun audiovisual que ens explica el funcionament des d'aquí d'aquesta sala, com passaven a les altres sales, sales de fred, d'aigua calenta, aigua freda, sauna, hi havia la seva caldera per la sauna, en fi. Aquest és un dels banys més ben conservats d'Europa, un dels més antics d'Occident. Com dic, és un punt que val la pena doncs, aturar-se i visitar-lo una mica en profunditat per la seva antiguitat, per la seva història i per la seva meravellosa, doncs, tot el que conté i per tot el que representa. Girona és una ciutat que faci bon temps, o com avui, el cel està una mica ennuvolat, permet gaudir de tots els seus racons i activitats.
Després de visitar els banys i anant en direcció a la catedral, trobem un edifici musulmà que destaca en primer pla davant de la majestuosa catedral de Girona, destinada a la religió cristiana. Sorprèn com dos temples tan diferents i creences, gairebé oposades, estan tan a prop un de l'altre. Després d'una petita parada per tenir el record de la ciutat en imatges, la ruta continua i en el lloc més genuí de la Força Vella s'alça la catedral. Construïda entre els segles XI i XVIII, es configura a partir del conjunt de murs i espais d'estil molt diferents, des del romànic en el claustre i la torre de Carlemany fins al barroc a la façana i a l'escalinata. Sens cap dubte, el seu element més singular és la gran nau construïda entre els segles XV i XVI, que constitueix l'espai gòtic voltat més ample del món amb els seus 23 metres. Per accedir-hi, però, cal agafar aire i molta força per pujar la magnífica escalinata de 90 esglaons. Ara entendreu per què s'alça molt per damunt de les construccions veïnes. Juntament amb l'agulla de Sant Feliu, constitueix un dels símbols més representatius de la ciutat. A continuació, continuem visitant la catedral, però per la part del darrere, on si us hi fixeu, podem veure les gàrgoles. Una d'elles amaga una llegenda molt popular, la bruixa de la catedral de Girona, que és una gàrgola gòtica del segle XIV, que representa una dona amb la boca oberta, vestida amb una túnica i que sosté un pergamí amb les seves mans. Segons explica la llegenda, una dona dedicada a la bruixeria tenia el mal costum d'insultar i tirar pedres i un bon dia, per obra divina, va ser convertida en pedra i castigada a estar a la part més alta del temple. Continuant amb el recorregut, els caminants enfilem la muralla, un camí estret i ple de vegetació per gaudir de la ciutat des d'un altre punt de vista molt desconegut i amb una panoràmica on es poden veure alguns barris de la ciutat i fins i tot algunes muntanyes llunyanes. Seguim per la muralla fent tot el seu recorregut. Passem a tocar de la Universitat de Girona. Per darrere de la catedral tenim accés al que són els jardins dels alemanys. Als mateixos jardins trobarem unes escales que ja directament ens enfilen cap a la muralla. La muralla és un dels elements també típics i imprescindibles de visitar quan fas una visita a Girona. Les muralles, aquestes muralles, les antigues muralles, les primeres datarien del segle I abans de Crist. Evidentment, tots aquests pobles, totes aquestes ciutats, doncs, estaven perimetrades per muralles. Ciutat ja va, Girona ja va créixer com a ciutat, es va anar fent gran, i les primeres muralles aquestes que el segle I abans de Crist, doncs, tancaven un petit nombre de cases, doncs, es van haver de reforçar per diferents guerres, per diferents motius, i els segles XI, va venir un bon reforç d'aquestes muralles. Per què? Perquè es feia imprescindible, doncs, a protegir la ciutat. Es van construir baluards, es van construir torres de defensa. Les torres aquestes que s'aixecaven, doncs, les més modernes ja són circulars, a diferència de les torres quadrades, que són d'origen romà. I des d'aquí aquestes torres el que també tenim és que podem accedir al cim i tenim unes vistes fantàstiques. Nosaltres ara estem, que ens enfilarem, a la torre de Sant Domènec. A la meva dreta, aquí tenim el convent de Sant Domènec, que antigament, doncs, tot això eren horts, els horts de Sant Domènec, evidentment els convents tenien tot un munt de terres al seu voltant, i per això aquesta torre, doncs, rep aquest nom de Sant Domènec. Al cim d'aquestes torres el que podem tenir és una vista espectacular de tot el conjunt, tant de la ciutat, de les muntanyes que l'envolten, de tota la plana, en fi, que val moltíssim la pena de visitar-ho. I a més com a element arquitectònic antic, molt típic
d'aquí, de Girona. Al ser un dels punts més visitats, coincidim amb desenes de turistes que també venen a descobrir aquesta ciutat amb tants amagatalls i llegendes. Daten del segle I, quan els romans van fundar la ciutat de Gerunda. Tot i que l'etimologia no és clara, algunes especulacions diuen que podria tenir a veure amb l'Undarius, que és el nom que rep l'actual riu Unyà. Les muralles estan formades també per castells, torres, portals i baluards i envolten el nucli històric de la ciutat. Després de recórrer tota la muralla gironina i ja a peu del carrer, fem una petita parada a un dels espais de la memòria de la ciutat, en aquest cas el refugi antiaeri del Jardí de la Infància. Aquest refugi de tipus cel·lular es va construir el 1938, en plena Guerra Civil, com a resposta als bombardeigs aeris que per primera vegada a la història es van fer de forma sistemàtica sobre la població civil a la rereguarda. Seguim ara amb un passeig molt tranquil per la plaça Catalunya i ens retrobem amb el riu. Ens endinsem cap al centre passant per la Rambla de la Llibertat, una artèria de la ciutat. Aquesta Rambla, la conformació que veiem ara, doncs, tot tal com està ara, data del 1885. Antigament no era ni de bon tros el que veiem. Antigament, aquí on trobem aquesta plaça porticada, amb aquests porxos, aquesta part més ampla, era una plaça, una antiga plaça de sorra, que era la coneguda plaça de les Cols. I anava fins al carrer Abeuradors i anava a parar on ara hi ha la plaça de Catalunya, a sota, es feia el mercat on, des d'on es proveïa Girona, diguéssim, i on hi havia la fira del bestiar. Us estic parlant de molts anys enrere. Després tot això doncs, es va arranjar, es va construir. Es va construir això com a rambla, per passejar-hi, i es van respectar, això sí, es va respectar molt els edificis antics. Per això aquí podem trobar doncs, aquest tram que està porticat, aquestes voltes, això és increïble. Podem trobar edificis noucentistes, podem trobar del Renaixement, podem trobar doncs, diferents elements que donen aquesta bellesa increïble a aquest tros de les Rambles. Així doncs, la Rambla és un espai urbanitzat del segle XIII per la celebració del mercat. És un magnífic espai allargat arran del riu Unyà, que té com a element característic les voltes, els porxos baixos, d'arcades desiguals, i que ha estat, des dels seus inicis, el principal centre comercial i d'esbarjo a Girona, i on a més destaca perquè hi tenen cabuda alguns dels edificis amb més interès de la ciutat. Si continuem pel centre, no ens podem perdre la plaça del Vi, un espai molt concorregut. Per tornar cap al punt de sortida, cal creuar el riu pel pont de pedra. I ens detenim per veure els tres caps de lleó metàl·lics que vigilen a tothom qui creua per aquest pont i protegeixen la ciutat. Aquest pont potser és el més antic de Girona. Antigament era el pont d'Isabel II, perquè va ser construït a l'època de la Isabel II, i aquí amaguen, hi ha un parell de coses, un parell de petits tocs, diguéssim, que val la pena doncs, de saber-ho. Tota aquesta brana, sobretot aquí, quan arribem aquí al final ja d'aquesta brana, trobem que hi ha petits fòssils, petits nummulites, petites petxines, però aquí baix trobem com uns cercles, com uns, bé, unes coses rodonetes. Això són restes d'una mena de cucs o alguna cosa semblant, de fa uns 40 milions d'anys. Per què? Perquè Girona, tota aquesta zona de Girona, era fons de mar. Ja us he explicat que tota aquesta zona de Catalunya, centre de Catalunya, era un fons marí. I tot aquest fons marí
s'ha aprofitat tota aquesta pedra, s'ha aprofitat amb la construcció de les catedrals, de la muralla. Si ens fixem bé, totes aquestes pedres antigues estan farcides de cargolins, de anomalites, de petxinetes, i és per això. A més, a banda i banda del pont, a nivell una miqueta baix, trobarem que hi ha dos lleons, dos caps de lleó, que són per evacuar les aigües cap al riu. Els lleons sembla ser que eren símbol de força, símbol doncs, de sabidoria. Sempre es deia doncs, que els humans, si lluitaven contra els lleons i vencien els lleons, el que feien és que adquirien aquesta força i aquesta sabidoria. I els lleons s'identifiquen una mica com els guardians de Girona. Per què? Perquè Girona era una ciutat amb molta sabidoria i molta força. Són petites històries i petits detalls que fan molt més atractives aquestes visites a aquesta ciutat. L'Onyar es pot creuar gràcies als 11 ponts que s'han anat construint al llarg dels segles. Ara ens trobem davant del pont de les Peixateries Velles, també conegut com a pont de ferro, o pont d'Ifel, o palanques vermelles. A més de ser el que més crida l'atenció de la ciutat, també és conegut per dos motius més: per la seva inconfusible estructura metàl·lica de color vermell i per estar dissenyada per Gustave Eiffel abans que executés la seva obra més famosa, la Torre Eiffel de París. Ens acomiadem ja del riu Onyar. Passem per la plaça de la Independència i ens introduïm al Parc de la Devesa. Amb més de 2.500 arbres centenaris, el principal pulmó de la ciutat és un recinte dedicat a l'oci on la natura es manifesta en tota la seva esplendor. Les llargues fileres de plàtans omplen les 40 hectàrees del parc. La seva distribució, potser casualitat, potser feta expressament, originen avingudes i passejos vegetals en la confluència dels rius Ter, Güell i Onyar. Els arbres van ser plantats majoritàriament el 1850 i la poca distància entre ells els ha fet créixer en vertical, arribant als 60 metres d'alçada. A la Devesa també hi ha zones enjardinades per passejar durant hores, un restaurant per gaudir de les vistes úniques, el recinte de la Fira, l'Auditori i el Palau de Congressos. Aquest parc, antigament, abans de ser el que és ara el parc, eren uns sorrals. De fet, Devesa ve de zona de pastura i de zona d'aprofitament de fusta. Era una zona doncs, de camps, de pastures, que s'inundava quan creixien els rius, tant el Ter com el Güell, que són els més importants que hi ha aquí, una a cada banda. Precisament per evitar que això inundés la ciutat, que aquests rius inundessin la ciutat, aquestes avingudes, doncs es va construir el parc, feia de topall, evitava una mica que s'inundés tota aquesta zona. I al llarg del temps s'ha anat doncs, arranjant i arribant al que tenim ara aquí. Com dic, doncs, 40 hectàrees de parc, fantàstic. Nosaltres acabem aquí el programa d'avui. Un programa cultural, un programa doncs, fantàstic per gaudir de tot el que és l'arquitectura, la història, les tradicions de Girona, que no ens les acabem. En un dia és impossible acabar-s'ho, però ens dona una mica d'idea del que tenim en aquesta ciutat. I des d'aquí ens acomiadem del programa, desitjant que us hagi agradat. I ens tornarem a retrobar en una pròxima sortida. I serà, com sempre, tot caminant per Catalunya.